En aquest vídeo veurem el procés de construcció d'una casa de fusta des de zero. És un vídeo que pràcticament només podem fer aquí. I és que Fustec és una de les poquíssimes empreses del país capaç de fer tota una casa de fusta des de zero fins a entregar-vos els claus, incloent la construcció de tota l'estructura en el seu propi taller. Però, abans que res, comencem parlant d'una altra cosa, perquè, en realitat, tot comença darrere d'aquesta porta. Això que veieu aquí és el despatx tècnic de Fustec. Aquí hi ha tots els arquitectes i dibuixants que donaran forma a la vostra casa. I un d'ells és el Tiberio. Hola, Tiberio. Hola, què tal? Què tal? Molt bé. Doncs això, arribem i el primer procés és el que entenem sempre, no? Que és els plànols de la casa, no? Exacte. El primer que tenim són els plànols dels arquitectes, que ja pot ser arquitectes a nivell intern, que serien el Pep i la Marta, o arquitectes externs, que són arquitectes dels clients. I ells el que fan ens passen el projecte executiu amb els plànols normalment en 2D, en CAD, i el que fem amb aquests plànols els posem aquí al CADWorks 3D i aquí dibuixem tot el model 3D de la casa. Home, aquí ja em puc imaginar molt la meva casa, diguéssim, eh? Sí. Ja amb totes les formes i tots els racons. Exacte. Totes les peces de fusta, no?, en aquest cas. Sí. Aquí el que dibuixem no és només l'estructura de fusta, sinó que dibuixem també les capes fins a l'acabat exterior i acabat interior. Això ens permet tenir una mica més controlat totes les trobades per la part interior i exterior. Tant per nosaltres com per l'arquitecte això és molt millor de controlar. I amb quin nivell de detall treballem en aquest dibuix perquè les peces siguin perfectes? Doncs a nivell milimètric. Si ens fixem en aquesta trobada aquí, estructural, veus que jo dibuixo aquí la viga amb la seva tolerància, perquè el muntatge sigui més fàcil. I la màquina tot això ho fa perfecte. Doncs anem a veure la màquina, no?, que és la joia de la corona i el següent punt en aquest procés de construcció. Anem-hi, doncs. Doncs vinga. Aquesta és la màquina, no? La màquina que talla totes les peces de la nostra casa de fusta. Sí. Aquí entra la fusta, no, veig? Sí, senyor. Aquí entra la fusta amb la matèria primera i aquí fa tot el procés de tall de totes les peces. Sí, aquí entra la fusta amb la llargada de 13 metres i mig, que és el que tenim nosaltres a l'estoc. Aquí es mecanitza tot i per aquí surt la peça ja acabada. Ara estem veient aquí com es talla aquesta peça. Això ho fa la màquina de manera automàtica amb la informació que li hem passat, no? Sí, quan exportem des del dibuix 3D ens genera un arxiu i aquest arxiu el passem aquí a l'ordinador de la màquina i el reconeix tots els talls de cada peça. I aquí ja surten totes les peces, no? Com per exemple aquestes que veiem aquí, ja tallades i amb tot a punt ja per passar a muntar-les. Agafaríem la peça i la passaríem a la part de muntatge, sí. Doncs anem a la part de muntatge. Molt bé. I això que veiem aquí, Tiberio, ja és una futura paret, no? Sí. Aquesta és la primera fase del muntatge de paret, on es col·loquen totes les peces en funció d'un plànol. Tindríem un plànol per cada paret i el muntador agafa el plànol de la paret X, posa totes les peces i després les colla amb la cargoleria necessària. I després d'això ja anem a la paret acabada, que veig que ja n'hi ha una, pot ser? Allà tenim diverses parets acabades, sí. De fet, és que aquí estan acabant també alguna altra, no? Sí, aquí estan en procés de muntatge també, i aquesta seria una paret mig acabada perquè encara li falta el panel USB a sobre. I aquí podem veure que nosaltres, a més, li posem aquestes peces en direcció contrària als muntants perquè això li dona encara més resistència a lo que és l'estructura. I també ens crida l'atenció aquests encaixos tan milimètrics que dèiem, no? És el que t'anava a dir. I nosaltres, per facilitar de muntatge, fem aquests encaixos perquè ens permet la màquina. Amb la màquina podem fer totes aquestes coses que ens dona una rapidesa increïble a l'hora de muntar. I les cotes que posem aquí són només cotes de comprovació, perquè tot t'ho marca els encaixos. I el més interessant de tot és que si fos la meva casa, jo com a client puc venir a veure com es fa la casa. Sí, i tant. Els clients, de fet, ja venen moltes vegades per veure com es munta la seva casa, les parets, li ensenyem una mica els plànols i, a més,
ens passem el model 3D que vam veure al dibuix, ens ho poden obrir al mòbil. Ah, i veure directament totes aquestes peces. Mira, aquesta paret és aquesta i ara estan posant tal viga. Correcte, sí. Aquí et surt el número... Quina peça és? Quina peça és, sí. El número de producció de la peça, és una bigueta de la terrassa. Ostres, doncs, molt interessant. Moltes gràcies. Ara ja sabeu que no només Fustec us construeix la fusta al seu propi taller, cosa que no fa gairebé ningú més, sinó que, a més, ho podeu veure com es fa a la vostra casa i podeu seguir el procés també pel mòbil. Increïble.